Ara ens trobem amb l'Héctor Lozano, el creador de la sèrie de Merlí. Héctor, estàs nerviós per la preestrena del capítol? No, no gaire, és que ja l'he vist com 7 o 8 vegades i ja me'l sé molt de memòria. No, a veure, estic nerviós en el sentit que a mi el que m'agrada és sentir com el públic ho respira, no? Però bueno, anirà bé, espero, jo crec que sí. Com ha estat per tu endinsar-te en aquesta etapa final que comença avui amb el visionatge per part de l'espectador de Merlí? Bueno, jo l'etapa final aquesta ja, com que la tenia concebuda com a 3 temporades, la sèrie, doncs ja la tenia era com anunciada, no? Fa un any i mig vaig començar a escriure-la i bueno, vaig pensar què puc fer de nou i vaig pensar en una crisi, una certa crisi del personatge protagonista i enfosquir una mica la sèrie, però una miqueta i prou. Perquè parlem d'una sèrie més adulta, més fosca, trobarem encara el toc adolescent o...? Completament, completament. No deixa de ser l'essència Merlí. Vull dir, que sigui més fosca no deixa de tenir llum. Vull dir, l'energia que tenen ells és brutal. Quin ha estat per tu el repte més difícil d'escriure aquestes 3 temporades de la sèrie? El repte més difícil... A veure, el repte era que el llenguatge fos molt proper. I primer semblava complicat, però després, va anar sortint, no? Aquest argot juvenil i tal, el vaig pillar molt dels actors en els assajos i ha sortit... Per mi era molt important la identificació, que si la gent jove mira una sèrie en què parlen com a adults, doncs dius, no m'ho crec, però si comencen a parlar com ells, això era molt important i crec que ho hem aconseguit. I ara el Merlí entra en una etapa de la seva vida, una crisi, que el farà, no sé com dir-ho, menys amable o seguirà sent el Merlí de sempre? Continua sent el Merlí de sempre, potser està un pèl més insegur, diguem-ne, passarà per noves fases, facetes que no hem vist d'ell, però no deixarà de ser ell, això no ho oblidem, ell continua sent el Merlí, merlinejant aquí i allà. I retornant al tema de la identificació, si jo et preguntés, Héctor, qui ets tu a la sèrie de Merlí? Què em podries dir? Una mica tots, perquè el Merlí jo li he deixat... O sigui, jo a través del Merlí he dit 1000 coses que penso o que m'han passat, és a dir, el Merlí és un tio que diu el que pensa i jo he aprofitat per deixar anar molta merda i molts fantasmes, però també una mica de cada un Els actors m'ho diuen, que una mica de tots tinc alguna cosa, de tots els personatges. I ara, nous projectes que comencis? Ens pots avançar alguna coseta? Home, no es pot dir res perquè les idees es roben. Tu que t'agrada escriure. Sí. Però no, ja et dic, tinc algunes idees, però tot és molt a l'inici, per tant, encara no puc parlar de projectes en si. Per acabar, en una paraula, com descriuries aquest final de Merlí? Hòstia, no ho sé, Ja et dic, foscor i llum, barrejat. És que no... Jo proposo una. Digue'm. Indescriptible. Home, clar, això és una trampa, tio, com que no la coneixes. Jo crec que tothom estem així, una miqueta sense saber per on tirareu. Bueno, serà potent, molt potent. I emotiva i inoblidable. Inoblidable, m'agrada. Moltes gràcies. Gràcies a tu.